En ocasions, i sense gairebé adonar-te'n, el teu estat resultarà ser plagiat. El temps pots aturar, el temps pots detindre, que no veus el teu llinatge està fent futur. Inútil, inútil, em començo a cansar de l'Abdul, en Caquion, l'Igui i en Josep. Però en Polnareff el deixarem per una altra estona. Ara el que he de fer és matar el Jotaro. En Yodu ja està cansat, què farem doncs llavors fins que l'Star Platina maturi el temps? Això ja és massa d'inútil, inútil és tan inútil que em quedo esgotat. En Jotaro provarà d'aturar el temps fent ús del seu enginy i l'estat. Si mai ho acabés d'aconseguir, en Dio i jo podria morir. Ni recordes al llarg de la vida quants entrepans et deus haver venjat. Pot ser que abans que pronunciï res en Jotaro ha estat que ha aturat el temps. S'enfronta al món contra l'Star Platina, l'hora és inútil, inútil. Farem el Jotaro amb una esclafadora sang de vampir, poder de l'Star